L'equip de govern aconseguirà el suport del PDeCAT i d'Esquerra Republicana Moviment d'Esquerres en el pròxim ple per modificar el pla d'ordenació urbanística per a la implantació de centres de culte. El govern ha incorporat algunes de les propostes que es van debatre en l'aprovació inicial el passat mes de juliol. Ciutadans, el Partit Popular i la CUP mantindran les seves abstencions. La nova proposta per regular els centres de culte és menys restrictiva a l'aprovada al maig del 2013 i que es va suspendre durant 2 anys arran de la sol·licitud per ampliar la mesquita de la plaça de Catalunya. Ara s'ha ajustat la normativa per fer-la compatible amb el pla d'ordenació. Les noves condicions preveuen la supressió de les distàncies mínimes entre els centres de culte, un punt que ja contempla la Llei de Culte de la Generalitat per garantir la diversitat i la llibertat religiosa. L'Ajuntament proposa un estudi de mobilitat reduït pels temples amb un aforament d'unes 1.000 persones i descarta demanar un pla especial amb l'estudi de mobilitat que comporta, tal i com contemplava l'anterior normativa. La normativa afavoreix la creació de centres petits incorporats a la trama urbana. A Terrassa hi ha 49 centres de culte de 8 confessions diferents. Amb el nou planejament, només 6 en queden fora, 7 menys que en l'aprovació inicial del mes de juliol. D'aquests, 5 podran continuar funcionant en règim transitori i només un es troba en un espai no urbanitzable. D'altra banda, la Comissió de Territori, celebrada aquest dilluns i que estudia els temes que arribaran al ple d'aquest mes, també ha aprovat la creació d'un conveni amb l'Agència Catalana de l'Aigua per l'abastament en alta de les aigües de la concessionària de la Generalitat d'Aigües Ter Llobregat. El nou conveni és una figura jurídico-administrativa que estableix les condicions per la prestació del servei en alta a la nova entitat pública empresarial local, EPEL. Un conveni que entrarà en vigor tan bon punt l'Ajuntament assumeixi la gestió de la nova empresa.